Torrentins, torrentines, molt bon dia i benvinguts a les celebracions del diumenge de Rams de la Setmana Santa de la capital de l'Horta Sud. Ens trobem ara mateix al carrer València, a les portes de la parròquia del Bon Consell, per a veure el moment en el que es troben els dos itineraris d'esta processó, la primera que marca el tret d'eixida dels actes processionals de la Setmana Santa Torrentina d'este 2019. Acaba d'arribar un dels primers itineraris, hem pogut veure a la Vera Creu, era l'encarregada d'obrir un dels primers pas itinerants, acompanyada de Jesús davant del Sanedrín, del prendiment de Jesús. I a continuació ens trobem justament davant dels cofrares dels Amics de Sant Sepulcre. A continuació, de seguida, veurem i retransmitirem en directe l'arribada del segon itinerari, és a dir, del segon bloc d'aquest trajecte que finalment confluiran, com comentem, ací on ens trobem ara, és a dir, a la parròquia del Bon Consell. Com saben, cada any, per un sistema rotatiu de parròquies, bueno, pues és una parròquia, una església de la nostra ciutat la que dona la benvinguda i la que acull esta missa major, on se van a beneir els rams i on se procedirà a l'obertura oficial dels actes processionals de la Setmana Santa. A les 9 del matí ha començat esta processó. En el primer punt de partida ha sigut la plaça de l'església, concretament. Bueno, pues ja ho saben, l'església de la Nostra Senyora de l'Assumpció. A partir d'ahí és, bueno, pues quan han començat els dos itineraris marcats per diferents carrers de la ciutat fins trobar-se en este punt exacte on ens trobem ara, al carrer València. D'altra banda, bueno, pues de seguida veuran en imatge l'arribada del següent bloc i que podem trobar, bueno, pues ara mateix en les vostres imatges. Si vos sembla, bueno, pues comentem un poquet cadascun d'estos itineraris. D'una banda, bueno, pues com hem comentat, des de la parròquia de l'Assumpció, la plaça de l'Església, tirant per la plaça Major, Mestre Giner, el carrer de Ros, Gómez Ferrer, Cantereries, Santa Bàrbara, Santa Cecília, Santa Llúcia, carrer de Catarroja, Sant Cayetà, Sant Fèlix i el carrer València, han participat la Crucifixió del Senyor, l'Exe Homo, Nostra Senyora dels Dolors, Jesús de Nazaret, les Negacions de Pere, la Flagelació del Senyor, el Diví Costat de Crist i el Sant Sopar. Aixa banda, com comentem, la del primer itinerari, és la que ha arribat un poquet més tard. El recorregut és lleugerament més llarg i, bueno, pues ha fet que, bueno, pues els germans estiguen arribant a hores d'ara a este carrer València. Mentre que l'itinerari segon, bueno, pues ha sigut el més matiner i han sigut els que primer han arribat ací al carrer València. Parlem de l'itinerari que ha començat des de la plaça de l'Església també, des de l'Assumpció, agafant el carrer Sant Juan de Ribera, Santo Domingo, Campo Amor, Hernán Cortés, Santo Tomás, Gómez Ferrer, Sant Cayetà, Magistrat, Monterde i carrer València. Com comentem, aquestes germandats, les primeres han sigut la Vera Creu, el Jesús davant del Sanedrí, el prendiment de Jesús, el Sant Sepulcre, que són els que veiem ara en imatge, i a continuació les seguiran l'oració de l'Hort, que enguany està d'enhorabona, perquè és la germandat encarregada de traure a la reina de l'encontre d'este 2019 Maria Silla, que de seguida veurem. Le seguixen les set paraules. D'altra banda, el Jesús de Medinaceli, el davallament de la Creu, la Santa Fas i el pas de l'entrada triomfal de Jesús, ja ho saben, muntat en el seu ase, ja ho saben, en la seva borriqueta, com tradicionalment la gent, bueno, pues li té estima, i com se li anomena al Lucerito, a este pas triomfal de la Santa Fas, i que només és, recordem, en este diumenge de Rams. És l'únic pas que, bueno, pues se trau en este dia de glòria, en este dia també d'alegria, de celebració, on se commemora l'entrada de Jesús, bueno, pues en este cas en Jerusalem, envoltat de palmes. Ja ho saben, una entrada de Jesús de Nazaret que triomfava en Jerusalem en mitjans d'una multitud que ho aclamava. Abans d'entrar, això sí, Jesús es va detindre en Betania i en Betfagé, i l'Evangeli de Sant Joan afegís que va sopar amb Làzaro i amb les seues germanes Maria i Marta. Ahir es narra que Jesús va enviar a dos deixebles seus, no identificats per l'Evangeli, a l'aldea propera amb ordres de recuperar un burret, un ase, ja ho saben, un borriquet que havia sigut nyugat però que mai havia sigut muntat, i va dir: si os pregunten, decid que el Senyor necessita el burrito i que le serà devuelto luego. Esta és la tradició i evidentment el que narren els evangelis, com comentem, d'esta entrada de Jesús de Nazaret en este borriquet, en este Lucerito, com tradicionalment se'l coneix
a Torrent i que serà l'encarregat de tancar, com comentem, este, bueno, pues trasllat i este acte principal i primer de la Setmana Santa Torrentina, com és esta processó del Diumenge de Rams. Com dèiem, ara mateix s'està produint, ara sí que sí, este encontre, esta primera trobada amb els membres de la confraria de la Germandat de la Crucifixió del Senyor. Recordem, és la confraria més jove fundada a la nostra ciutat i que porta 2 anys i 5 al carrer. Així que, bueno, pues l'enhorabona per a ells. Són els molt fàcilment reconeixibles per, bueno, pues evidentment, bueno, pues la seva caputxa negra i per la seva capa en tons fúcsia. L'escut, bueno, pues evidentment són els 3 claus de Crist i la massa, el martell amb els quals va ser crucificat, d'ahí que li vinga este nom, la Crucifixió del Senyor. D'altra banda, com veieu, davant, en primer terme, en primer pla, es troben els membres del Sant Sepulcre, identificats per el seu color roig i blanc i per la seva creu, evidentment, bueno, de les més icòniques, junt amb, bueno, pues ahí estan veient el seu penó, el seu estandard, un dels més pesats i més brodats en or, per això és portat en un carret, perquè pesa molts, molts quilos. A continuació, és el torn de l'Ecce Homo, germandat també, que es caracteritza per estos tons morats i granats, i trobem, bueno, pues, en l'escut, que porten la cara, evidentment, bueno, pues, de Jesús, però dins de l'escut de la ciutat de Torrent. És una de les singularitats de l'Ecce Homo així a la capital de l'Horta Sud. En els guants van perfectament brodat la corona d'espines. I bueno, pues la veritat són estos 3 característics que identifiquen, al igual que porten com a medalló penjant del coll. Mentrestant, a la parròquia de Nostra Senyora del Bon Consell sonen, com no podia ser d'altra manera, les campanes anunciant en este voltet general que s'acaba de produir este encontre final. I ara sí que sí, l'itinerari primer i l'itinerari segon, bueno, pues s'estan trobant i els trobem ja, bueno, pues en este moment. De seguida veurem els amics de l'oració de l'Hort, que, bueno, pues els tenim així al costaet, i a continuació la Germandat dels Dolors. D'altra banda, bueno, pues ahí estem veient en imatges, bueno, pues a la gent que ja ha acabat, evidentment, en este recorregut, als germans Sants Cofrares, que es descobreixen ja, bueno, pues evidentment, els seus caperuces. I bueno, anem a parlar, precisament així tenim, bueno, pues amb membres de la Vera Creu que ja han acabat. Què tal, com estem? Molt bé. Bueno, molt ben acompanyada, veritat? Sí, sí. La primera vegada aquí en Setmana Santa. La primera, tiene 2 mesecitos. Imagina que un orgull, no? També. Per a tu. Sí, la ilusión de este año, más que vestirme yo, era vestirla a ella, o sea que... Muy bien. Bueno, cuéntame, ¿cómo prepareu, no? ¿Y cómo esteu vivint la Semana Santa? ¿Cómo espereu que siga la Semana Santa de este 2019? Pues especial, especial por muchos motivos, entre ellos ella y con muchísima ilusión. Molt bé, perquè vaig a molt bé, enhorabona. Muchas gracias, señor. Bueno, pues así teníem al més xicotet, en este cas de la Vera Creu, i que acaba d'eixir en processó amb la seva família, la seva mare, amb els seus iaios, i a continuació veiem també a més protagonistes, com dèiem, d'una banda, a l'oració de l'Hort, esta germandat, que, bueno, pues enguany està d'enhorabona, són els encarregats de tindre dins dels seus cofrares a Maria Silla, reina de l'encontre de 2019. Tota la família de Maria, bueno, pues forma part de la germandat. El seu iaio, un dels seus iaios, va ser fundador, i la veritat, esta germandat es caracteritza per este element distintiu, per les gaites que de seguida van a començar a sonar i que és un instrument des de que fa ja molts anys els acompanya. Anem a sentir-los.
canviem de plànol i trobem des de la càmera del nostre company Càmera Víctor als germans cofrares de la Mare de Déu dels Dolors. Ahí veiem, evidentment, este divendres van celebrar el seu divendres de Dolors, una de les festes, bueno, pues també i una de les processons més volgudes, divendres de Dolors, on, bueno, pues entrau en processó a la Mare de Déu dels Dolors. Bueno, pues és la germandat més antiga oficialment de la nostra ciutat i que dins de no res va celebrar el seu centenari. La veritat és que, bueno, pues és el nostre patrimoni històric, el nostre patrimoni festiu i com comentem, bueno, pues és tot un orgull per a la festa i per a la història de la ciutat de Torrent mantindre vives aquestes tradicions. Conjuguem les imatges dels Dolors amb la de l'oració de l'Hort. Són els encarregats de portar en lloc de palmes, bueno, pues esta branca d'olivera. És també un dels tres distintius d'esta germandat, fa al·lusió al seu propi patrimoni i sobretot, bueno, pues al seu passatge bíblic que representen és esta oració de Jesús en el hort al costat d'una olivera. Per això porten aquestes branques d'olivera, d'allò li ve este color verd i el color blanc com a distintiu d'esta germandat. Com comentem, ja ho saben, la branca d'olivera i el Sant Calze és l'escut principal d'esta germandat, que el porten brodat a la caputxa i que poden veure en imatges. Saca el nieto bien, eh? Ahí también tú. ¿Pero qué pasa? ¿Que va por familias? Ya te dije. ¡Ya sabía! Este quiere hablar, este quiere hablar. ¿Quieren hablar? ¿Quieren hablar? I nosaltres continuem també amb més protagonistes, com hem dit, els que ja han acabat, i sobretot el futur de la festa. Parlàvem de patrimoni i parlem, per exemple, als amics també, bueno, pues de la Vera Creu. ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? Bien. ¿Cómo te llamas? Cuéntame. Jorge. Jorge, ¿y tú? Yo, Carlos. Carlos, ¿y tú cómo te llamas? Miguel. Miguel. ¿Vos ha agradat? ¿Os ha gustado esto de salir con el Domingo de Ramos con la hermandad? Sí. ¿Qué es lo que más os ha gustado de la procesión? Los azules. Los azules, a él le agrada el azul, pero tú eres dels marrons, de la Vera Creu. Y conta'ns, ¿has portat la palma? ¿Has ajudat a ta mare, a la família a portar la palma? Sí. ¿Aneu a eixir al llarg de la Setmana Santa? ¿Vais a salir en otras procesiones? Sí. ¿Sí? ¿Y tú también? Muy bien, chicos, pues a pasarlo molt bé. Imagina que molt orgullosa, ¿no?, de que continúe la tradición. Molt, molt orgullosa. La veritat és que han portat molt bé, ¿no? Sí, no està mal, no està mal. Podria haver sigut pitjor. Bueno, perquè vaig molt bé, enhorabona. Gràcies. Bueno, però així veiem els amics de la Vera Creu i com dèiem, d'una banda tenim els cofrares de la Germandat dels Dolors, acaben d'acabar, acaben de llevar-se la seva caputxa i continuen en els amics de les set paraules i del Crist de perdó que estan arribant a hores d'ara. Ahí els veiem com van arribant poquet a poquet. Bueno, pues les set paraules i el Crist de perdó és una de les germandats caracteritzada per la seva part musical, també per este color or en la capa i el negre de dol que acompanya a esta corona d'espines i la S i la V baixa com a símbol d'este septum verba, com a, bueno, pues a símbol d'estes set paraules, que és el nom que rep, evidentment, esta germandat a la ciutat de Torrent. Continuem per a la gent que, bueno, ens acaba de connectar en directe. Bueno, pues hem de dir que estem retransmitint este diumenge de Rams, un dels diumenges també més bonics de l'any, juntament el diumenge de Glòria, que celebrarem dins de set dies, i que commemorem el passatge bíblic que, bueno, pues el que ens conta és l'entrada de Jesús en Jerusalem, acompanyat, evidentment, de les palmes i rebut en multituds. Una de les processons, com dèiem, més alegres, per el tons també de les cornetes, per sobretot el colorit que aporten les palmes, els treballs, treballs de la palma, que són, bueno, pues la veritat, molt, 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 molt treballades, moltes venen des d'ells, n'hi ha d'altres que venen des d'altres punts de la ciutat i que, bueno, pues és important, bueno, pues tindre-los en compte i recordar-los entre tots. Vale, vale, vale.
permite emitir de 2. Vale. Tenemos 68, voy a ir comentando también, ¿vale? Bueno, pues mientras tanto, nosaltres el que fem és recordar que tota la gent que vulga ens pot comentar en directe bueno, pues el moment que estem vivint ara. Des d'una banda tenim a Felip Cremades que diu, des d'on és aquest any? Bueno, pues Felip, ens trobem al carrer València, com hem dit al començament d'aquest directe, ens trobem a les portes de la parròquia de la Nostra Senyora del Bon Consell i bueno, pues María Rubio diu, buenos días, feliz domingo de Ramos para todos. María Rubio, vaos, moltíssimes gràcies a tu i gràcies, com deien, per seguir-nos i per comentar en nosaltres aquest dia important, el primer dia de processons a la ciutat, el primer dia de Setmana Santa oficial en processó a la capital de l'Horta Sud. Com dèiem, l'itinerari primer, ahir sí, des de la parròquia de l'Assumpció, ha continuat per la plaça de l'Església, plaça Major, Mestre Giner, carrer de Ros, Gómez Ferrer, Cantereries, Santa Bàrbara, Santa Cecília, plaça Santa Llúcia, Catarroja, Sant Cayetà, Sant Félix, València, fins a arribar ací. Són els, bueno, pues l'itinerari que ha tardat un poc més a arribar, encapçalats per la germandat més jove de la ciutat, la Crucifixió del Senyor, continuada de l'Ex Homo, de Nostra Senyora dels Dolors i de Jesús de Nazaré, que és la germandat, bueno, pues que ara mateixa està arribant a les portes del Bon Consell. I mentrestant, bueno, pues nosaltres anem parlant també amb més germans, amb més gent que forma part de la festa de la Setmana Santa de la nostra ciutat. Bueno, pues així tenim, bueno, pues a Gemma Torrent, ella va ser reina de l'encontre fa ja 2 anys. Com ha passat el temps, Gemma? Molt bon dia, com estem? Bon dia, molt bé, molt bé. Cansada, però bé. Molt bé, cansada, comentem. Bueno, pues com una germana més participant de la Mare Déu dels Dolors. I bueno, com se presenta la Setmana Santa en Guancontà? Bueno, se presenta pues igual que totes, bueno, sí i res. Ahí sí, desfilant de la meva germandat, el dilluns ahí sí en el sopar, el dimarts la flagelació també, perquè m'han convidat, i per lo demés igual, a viure-ho intensament. Molt bé. Per a vosaltres comentàvem, divendres va ser divendres de Dolors, també és un dia important perquè eixiu, no?, també en processó, i és un dia també molt bonic per a vosaltres. La veritat és que sí, perquè és una vegada que la Mare de Déu per el seu barri i també apropen la Setmana Santa a la gent que o no creu, que no pot anar a missa o que no la veu durant tot l'any. Molt bé. Has tingut l'oportunitat de parlar amb Maria, no sé si la coneixes, l'has pogut veure avui, compta. Sí, sí, a veure, són cosines, però bueno, igualment hem anat a Cristina i jo enseguida a saludar-la i a dir-li que se tranquil·lice, que la setmana passa molt prompte i que la disfrute. Clar que sí, molt bons consells de reina. Moltíssimes gràcies i a disfrutar del diumenge de Ram. A vosaltres. Gràcies. Bueno, pues així teníem com una germana més, a Gemma Torrent, ella va ser reina de l'encontre fa 2 anys, i és que passa el temps volant. L'any passat va ser Cristina Peris del Sant Sopar, però bueno, com dèiem, en imatge és el torn de veure, d'una banda, els amics, els germans cofrares de Jesús de Medinaceli, i d'altra banda veiem els cofrares de Jesús de Nazaré, del Nazareno, en aquest moment en què ens trobem així, a hores d'ara. Com dèiem, de Jesús de Medinaceli, característic el seu, bueno, pues, evidentment la seva indumentària, també la seva capa daurada amb el to grana, i sobretot la imatge d'esta, bueno, pues d'este sant brodat que es venera a Madrid, al centre de la capital d'Espanya, i que bueno, pues també porten en el seu bàcul, com deuen, esta branca d'olivera. És una també de les característiques d'esta germandat, ells sí que porten el bàcul i bueno, pues la porten adornada en este ornament, en este detall, bueno, pues com deien, d'esta branca d'olivera, recordant i commemorant l'arribada de Jesús de Nazaret, bueno, pues evidentment en esta entrada triomfal a Jerusalem. Així veien en imatges, bueno, pues moment important, que és el moment en el que, bueno, poquet a poquet se va fent, bueno, pues esta combinació de colors sí que és molt, molt, molt bonica, on poquet a poquet se van combinant els colors daurats, granats, i d'una altra banda l'altre color grana en un to, això sí, bueno, pues més fluixet, com és els dels amics de Jesús de Nazareno. Una germandat fundada el 1943 i que, com veuen en imatges, bueno, pues està arribant ja al seu punt final, perquè, bueno, pues arriba el seu estandard, el seu penó, amb la imatge precisament del seu pas, que està, bueno, pues pintada a mà en esta representació, en esta reproducció que veiem en este estandard. Com dèiem, d'una banda, acaben de passar els cofrares de Jesús de Medinaceli i continuen
Bueno, pues en més germandats de la nostra ciutat, com és el davallament de la Creu, són els membres que tenim en imatges, este davallament de la Creu, i com no, bueno, pues també trobem, bueno, pues així amics de Jesús del Nazareno, per exemple, tenim així a una germana cofrare, Maria, acompanyada, bueno, pues també de la seva família. Anem a parlar, vine així, per favor. Molt bon dia, com esteu? Bon dia, Aitor. Imagina que molt contenta, no?, de veure com continua la tradició en la família, veritat? Sí, la veritat és que contenta, ja som uns 5 anys de la germandat, de Jesús Nazareno, antes de estar en estado de ells, i este any ja caminant per fi. Anem a preguntar-li. Hola, què tal? ¿Cómo te llamas? Patricia, ¿te lo has pasado bien? Sí. Enséñanos la palma, qué chula es. Bueno, ¿vas a ir en mes procesón? Sí. Sí. Diu que vais a ir en mes procesón. Sí, sí. A veure el dia del pas i les procesons de matí, de nit, ja no ho sé. Molt bé. Per a dijous sant, ahí estarem. Gràcies. Gràcies. Bueno, pues ja ho han vist. Són els amics de la germandat de Jesús de Nazareno, i continuem. Bueno, pues els més familiars, els més amics que van fent la seva entrada, la seva desfilada, com és el cas, bueno, de la el davallament de la Creu, que són els que ens trobem a, bueno, pues a l'altra part de este itinerari, de este encuentro que, bueno, pues estem vivint i estem compartint en tots vosaltres. I continuem, perquè després de Jesús del Nazareno, d'este costat, bueno, pues està desfilant les negacions de Pere, en els seus colors també identificatius, com és el blau marí i, bueno, pues este color plata. I de continuació és el moment de, bueno, pues donar pas, bueno, pues a la flagel·lació del Senyor, que ens trobem de seguida, vindrà el diví costat de Crist, i com dèiem, bueno, és un dia important per a la ciutat de Torrent. Anem a parlar amb l'alcalde de la nostra ciutat, en Jesús Rosque, com un torrentí més, i al carrer per a disfrutar del diumenge de Rams. Què tal, alcalde, com estem? Disfrutar de la festa i disfrutar del dia i de l'ambient. Ja has vist com està el carrer de València ple, tots en el traslado de l'animalet de la Santa Paz per a celebrar el diumenge de Rams. Ara estem així a la porta de l'església per a rebre la reina i després participarem en la missa. La veritat és que avui ha sigut un dia estupendo, un molt bon horatge. Esperem que aguante durant esta Setmana Santa. Les previsions són un poquet, bueno, estan ahí, però l'important és que la gent és al carrer i que està Torrent ple de gent. Diuen que hi haurà algun dia que potser està un poc núvol, però bueno, així la força de la festa superarà la inclemència del temps si és que n'hi ha. Si no, la hi ha millor, però la gent està al carrer, està passant-ho bé, està disfrutant la Setmana Santa en respecte, que és el que toca, i conforme vaig acabant-se la setmana es trobarem en els dos dies importants, el divendres sant i el diumenge de resurrecció, que són els dos grans dies de la Setmana Santa a Torrent. Uns dies grans que tenen aquest punt també turístic importantíssim. La festa és festa d'interès turístic autonòmic. Aneu, bueno, vareu estar en Fitur este any, acompanyant també a la reina, una manera de donar a conèixer, no?, la nostra festa per les seues singularitats. Bueno, pues a vegades pareix que aquestes coses no tenen incidència i hi ha que veure el que s'ha notat, que enguany estiguem en Fitur, que conegueren la figura de la reina, que conegueren la vestimenta de la reina, ha sigut publicada en una revista de tirà nacional, i la veritat és que hi ha moltes quidrades i moltes curiositats respecte a l'event que així organitzem el dia de l'encontre. Hi ha que estar present en aquells espais que donen difusió a lo nostre, i en este cas la Setmana Santa és algo que va en l'ADN dels torrentins i les torrentines. I tant que sí, pues moltíssimes gràcies, alcalde, i li deixem disfrutant d'esta processó. Pues anem a veure si ve la reina i participem en la missa. I tant que sí, gràcies. Acompanyat de l'alcalde tenim també, bueno, pues al regidor José Antonio Castillejo. Què tal, com estem? Molt bon dia, molt bé. Bueno, pues com dèiem, disfrutant de la Setmana Santa, avui en un dia estupendo, parlàvem amb l'alcalde, no? Important també aquesta vessant turística, festiva, evidentment, de fe, de processó, però també aquesta part de donar a conèixer, no?, les nostres particularitats. Importantíssim. La veritat és que no se cansen de dir que Torrent té molta passió per esta festa, i bueno, pues efectivament avui se demostra en el carrer la devoció que n'hi ha en la nostra ciutat en un diumenge de Rams com avui. I tant que sí, pues moltíssimes gràcies, regidor, que vagi molt bé i a disfrutar del diumenge de Rams. Gràcies, bon dia. Bueno, pues ja tenim, així tenim a representants de l'Ajuntament, a José Antonio Castillejo i a l'alcalde de la ciutat, mentre continuen desfilant els cofrares, amics, germans de la flagel·lació del Senyor. Són els encarregats a hores d'ara, bueno, pues d'arribar en els seus colors distintius, la capa negra,
evidentment el Pilar, acompanyat dels dos bàculs i la corona d'espines, que també és una de les icones tradicionals d'esta germandat, el negre, el blanc, i també les palmes que porten, acompanyant, per últim, a els protagonistes d'este dia. Són els membres de la Santa Faç, els encarregats de tancar este primer itinerari. Ells són els encarregats, realment són el segon itinerari, són els encarregats, com dèiem, de tancar i portar este pas del Jesús triomfal, el Jesús arribant a Jerusalem envoltat de palmes i a llums de la seva borriqueta. Ara de seguida veurem, junt amb ells, bueno, pues, evidentment, la representació màxima de la festa de la Setmana Santa Torrentina, la reina de l'encontre de 2000, l'Eneu Maria Silla, i com no, també els representants de la Junta Central de Germandats, els germans majors de totes les germandats, germà major suprem i tota la comitiva oficial que acompanyarà a este pas. Com dèiem, moment també molt bonic d'entrecreuar estos colors, el negre de la flagel·lació i el blau intens de la Santa Faç. Una germandat que el dimecres celebra, bueno, pues un dels actes principals d'esta Setmana Santa, com és l'encontre de la Verònica, i enguany a esta germandat, bueno, pues li ha tocat estrenar també els seus llençols de Verònica. Són llençols, un concurs que organitza cada dos anys, enguany li ha tocat organitzar-ho. Un d'ells, un d'estos llençols, és el que porta la xiqueta que representa la Verònica, i que enguany és la xiqueta Emma Martínez, la que fa de Verònica i la que s'encarregarà de portar este llenç. I un altre, el del primer premi, és el que portarà la imatge, el pas de la Verònica. Com veiem? Bueno, pues en imatges, al futur també de la Santa Faç. Ahí veiem a cara descoberta tocant el tambor, després de mesos i mesos d'assajos. Arriba el moment de lluir-lo a la ciutat i de disfrutar, bueno, pues evidentment, d'esta Setmana Santa a la capital de l'Horta Sud. Primer dia oficial de processons, com hem comentat, divendres varen tindre, bueno, pues evidentment este divendres de Dolors, en el que només participa la germandat de la Mare Déu dels Dolors, i ara, bueno, pues tenim, com no podia ser d'altra manera, esta primera processó oficial conjunta en este trasllat d'este pas de Jesús, que veiem ja al fons i que per fi podem divisar com és Jesús en la seua borriqueta, bueno, pues tradicionalment conegut com a Lucerito, i que forma part, evidentment, de les nostres tradicions. Ahí veiem com els membres de la Santa Faç acaben d'obrir este pas. Molt bonica esta estampa, esta imatge, en senyal de respecte per a que arribi de manera triomfal este pas, el de Jesús entrant triomfant a Jerusalem. Com dèiem, per a la gent que s'acaba de connectar i que potser no coneix este passatge bíblic, bueno, pues podem comentar que, bueno, pues Jesús de Nazaret va entrar triomfalment en mitjans d'una multitud envoltat de palmes que lo aclamava. Abans d'entrar, Jesús se va detindre en Betania i Betfagé, i l'Evangeli de Sant Joan diu que va sopar en Lázaro i en les seues germanes. Les germanes eren Maria i Marta, i ahí, bueno, pues se narra que Jesús va enviar a dos deixebles a una aldea propera amb ordres de recuperar una borriqueta que havia sigut atada, però la particularitat que esta borriqueta era salvatge. Mai havia sigut muntada, i va dir: si os pregunten, decid que el Senyor necessita el burrito i que les serà devuelto luego. Els sinòptics i Sant Joan van establecer que Jesús va saber que havia gent en l'àrea, com va, per exemple, Simón el Leproso, així que va poder haver argumentat que la presència del borric havia sigut organitzada pels deixebles de Jesús, i així en su conten, i així va quedar testimoniat fins a dia d'avui. Esta entrada triomfal on la gent cantava una part del llibre dels Salmes. Ahí tenemos, dicen, en la música y en este momento importantísimo como es la arribada de Jesús triunfal a la parroquia del Bon Consell. Disfrútenlo. A
Ahí veiem, és el moment també en el que poquet a poquet va entrar este Jesús triomfal, este pas per els cofrares de la Santa Faç, que poquet a poquet, bueno, pues està complicat perquè la rampa d'accés, bueno, pues està un poquet empinada i costa un poquet. Van de seguida a acompanyar-los els amics també de Protecció Civil. Pareix que ara vol entrar, ara sí que sí, ha costat. I en imatge, un dels moments també més esperats, com és, ahí veiem les dos cambreres, la reina de l'encontre, Maria Silla, acompanyada del president de la Junta Central de Germandats, José Vicente Llago, i darrere d'ells els representants de la Santa Faç. Veiem a Emma Martínez, la Verònica, que enguany és la xiqueta que representarà, com dèiem, este paper bíblic, el d'esta, bueno, pues evidentment, deixebla de Jesús, que li va ajudar en el seu camí al Calvari i que amb el seu llenç, bueno, pues li va oferir la seva ajuda i solidaritat fins que se va quedar marcada en la Santa Faç, d'ahir li ve el nom, bueno, pues evidentment, esta tradició. En imatges, el Levi Costat de Crist, ja que han acabat, ahir veiem els cofrares germans que han descansat. Ja ho saben, avui és un dia de matinejar perquè ha començat a les 9, això vol dir que abans de les 8 han hagut d'alçar-se, d'arreglar-se i de participar, bueno, fins a arribar tots de manera conjunta a, bueno, pues la plaça de l'Església de Nostra Senyora de l'Assumpció, que és des d'on han eixit en estos dos itineraris. D'altra banda, bueno, pues com dèiem, acaben d'arribar ja els germans, sonen les campanes de la parròquia de Nostra Senyora del Bon Consell. Això vol dir que acaba ja esta primera part del Diumenge de Rams. És este trasllat, com dèiem, esta processó, millor dit, de Diumenge de Rams, en este trasllat de Jesús triomfant en l'entrada a Jerusalem. I com dèiem, i ara sí que és el moment un poquet també de caos, d'ordenar-se tots els germans, tots els cofrares. Ahí ara començarà ja la segona part, que és la d'entrar a missa, missa major, missa on se produirà la benedicció de les palmes i a partir del qual, bueno, pues tindrem el moment, bueno, pues important, també el més solemne, mentre poquet a poquet, com dèiem, els germans, bueno, pues se van acostant i poquet a poquet van entrant dins de l'església. En imatges, bueno, pues anem a veure de seguida, anem a traslladar-nos fins dins de la parròquia del Bon Consell, una parròquia en la que ja pràcticament no cap ni una agulla. Ahí tenen esta imatge, ens trobem ja dins del temple. Poquet a poquet els germans van deixant, bueno, pues els seus penons, els seus estandards, l'emblema identificatiu de cadascuna de les germandats en l'altar, en aquest altar major del Bon Consell, i la resta de germans poquet a poquet, bueno, pues van ocupant els seus seients, van seient poquet a poquet, perquè bueno, de seguida començarem el directe en esta benedicció de les palmes. Altres germans, bueno, que no caben, es quedaran fora per, bueno, pues evidentment, mantindre el respecte, guardar silenci i donar començament, com dèiem, a esta missa major, a esta missa dia, com dèiem, important per a totes les germandats de la capital de l'Horta Sud. I en imatges, ahí veiem a Maria Silla, la reina de l'encontre de la nostra ciutat, una jove que estudia a quart de l'ESO, és molt, molt, molt joveneta, i que és la representant de tots els germans, de tots els cofrares de la Setmana Santa Torrentina. Està acompanyada de les seues cambreres, que lluïssen també este vestit en tons blaus, pareguts a la to, la banda blau que porta, bueno, les cambreres i la reina de l'encontre. En este lloc d'honor tenim a l'alcalde de la ciutat, a Jesús Ros, que, bueno, pues també, com hem entrevistat prèviament, bueno, pues ens ha contat l'importància en quant a la fe, en quant a la tradició, però també turística que té la nostra Setmana Santa. D'altra banda, veiem també, bueno, pues com els membres de la Santa Faç també han ocupat el seu puesto d'honor. Tenim també en primera fila al, bueno, pues en este cas, tenim a Dagoberto, tenim també a Emma Martínez, que és la Verònica d'enguany, i també tenim, bueno, pues a la resta de membres de la Santa Faç, que com dèiem són els protagonistes en este Diumenge de Rams, són els encarregats de portar este pas. I en imatges ahí veiem a la resta de membres de la Junta Central de Germandats, a la resta de membres de les juntes de les diferents germandats de la nostra ciutat. Així veiem de l'oració de l'Hort, de Germà Major Suprem, veiem, bueno, pues també a familiars, amics de la reina, i bueno, pues d'esta germandat de l'oració de l'Hort, que avui també ocupa un lloc privilegiat en esta parròquia, com dèiem, del Bon Consell. Nosaltres estem molt contents també per la vostra rebuda, com sempre en xarxes socials, gràcies a totes les persones que, bueno, pues des de casa heu seguit este directe,
consistiguereu, así mateix, consistiguereu, bueno, pues a les portes del bon consell, com per exemple, Mari Carmen Daríez, que diu molt bé, guapos, Fernando Casaban diu muy buena retransmissió de Teletorrent. Bueno, pues gràcies a vosaltres i a tota la gent que ens ha seguit i que ha fet possible, bueno, pues esta retransmissió en directe, com el nostre company Manuel Amate a la càmera i el, també el nostre company Víctor González. Nosaltres, bueno, pues el tenim tot preparat, com dèiem, per a que comence la retransmissió també de, bueno, pues, d'esta missa. Poquet a poquet van col·locant-se els germans, els feligresos també del Bon Consell i la resta d'amics i amigues de la Setmana Santa de la capital de l'Horta Sud. Una parròquia que també té la seva pròpia particularitat. Ahí veiem al fons la Mare de Déu, és la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats que se trau en el trasllat de la Setmana de Falles i que porta la falla Barricotxera. També tenim en imatges, bueno, pues, per exemple, a Sant Ramon, que és una de les festes més estimades al barri i que també ocupa un lloc privilegiat en esta parròquia, així com la imatge del Bon Consell. Nosaltres, bueno, pues, pràcticament el que anem a fer és donar per finalitzada esta retransmissió en directe. És el moment que en el que dona començament, com estem comentant, este moment de missa, de benedicció de les palmes, i on es ficarà punt i final a esta retransmissió. Gràcies a tots per haver-nos acompanyats i continuarem vivint la Setmana Santa, com sempre, al carrer. Abans d'acabar, ens quedem en este moment en l'entrada dels germans majors, que avui van de gala, no van vestits en la indumentària de les seues germandats, sinó que, com dèiem, bueno, pues han acompanyat a este pas important, i ahí veiem com van desfilant tots en els bàculs, en els seus bàculs representatius de cadascuna de les seues germandats, i bueno, pues estan ocupant també estos puestos privilegiats que trobem en imatges. Ahí veiem de cadascuna de les germandats, des de Jesús de Medina Celi, al Sant Sopar, bueno, la resta, Jesús davant del Sanedrín, Negaciones de Pedro, bueno, continuem, la flagelació del Senyor, etcètera, etcètera. Són tots, com dèiem, els germans i germanes majors, germanes en femení, perquè són la majoria les encarregades enguany, com dèiem, de representar a la festa. I amb esta imatge, ara sí que sí, tanquem este directe. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Nosaltres continuarem, ja ho saben, en més directes. Estiguen atents a, com hem comentat, a les xarxes socials, perquè continuarem vivint la Setmana Santa al carrer. Nosaltres deixem així este directe. Disfruten de la Setmana Santa Torrentina. Molt bon dia.